Bona tarda, primer programa post quartes jornades de la xarxa, sortint una setmana amb moltíssima activitat on vam tenir assemblea general amb les entitats i una celebració d'una tal ordona al voltant de l'ajuda oficial al desenvolupament. Hem pensat que avui ens pogués acompanyar el Màrius Vallès de Copcam, d'Ateneu Cooperatiu del Camp de Tarragona, i la Amanda Beret de la Taulada. Copcam és un dels 14 ateneus que hi ha a Catalunya i ens dediquem bàsicament a la formació de noves iniciatives socioeconòmiques que siguin transformadores i siguin lligades al territori. Aquí és perquè fa 15 dies gairebé es va celebrar la 5a Fira de l'Economia Social i Solidària. Era que aquest any va haver com una mica de canvi de format, que hi havia una carpa com compartida on tu podies, pel teu compte, visitar els materials que les cooperatives havíem deixat. Hi va haver com molts espais precisament per fer una cosa que és molt important per a les cooperatives, que és la intercooperació. Això, l'esmorzar cooperatiu va ser superinteressant, estava dinamitzat, hi havia com preguntes que havíem de contestar entre nosaltres que fomentaven el debat i que el van fer com més divertit.